Cinc artistes xineses i cinc de catalanes unides per un mateix suport tan fràgil com el paper. Aquest és el resultat del projecte 5 més 5, obra contemporània sobre paper, de la qual l'artista Sant Núria Rossell, en forma part. L'exposició es va inaugurar el passat març a la Fundació Setba de Barcelona i a l'octubre a Pequín, on les deu artistes van coincidir i van poder conèixer en persona. Cadascuna d'elles té un estil particular i una manera diferent de tractar el paper. Som en el meu cas, M'agrada molt treballar amb papers fets a mà, aleshores la meva obra està feta amb paper fet a mà i, i incorporo en aquest cas un punt que és eh, original i que ha agradat moltíssim, que és el de les pedres gravades. Aquesta dualitat que et deia de fragilitat i duresa, jo la treballo amb el paper, la fragilitat del paper i la duresa de les pedres. L'objectiu del projecte és el de descobrir els diferents tipus de paper i treballar-los i el d'unir el món oriental i occidental, com explica la mateixa artista. Aquesta dualitat que existeix en el món oriental, que és la del yin i el yang, que d'alguna manera representava la dualitat entre el món oriental i el món occidental, la dualitat entre la tradició i l'avantguarda, la dualitat entre el color i, les, i el blanc i negre, el ple i el buit. En un principi, l'obra es concebia com a una exposició itinerant per tot Catalunya i també per la Xina, però l'èxit de l'obra ha provocat que es creessin dues exposicions paral·leles. El mes de març de l'any que ve es podrà visitar l'ermita Sant Corneli de Cardedeu.